No et pugis tant al pantaló, vas massa curta. Venen massa nois a veure't. Corres, lluites, llances i plores com una nena. Hauries de ser més femenina. Si baixessis de pes, estaries en el punt ideal. Aquí, mano jo, perquè sóc l'home. Aquest esport no és per dones. Aquests comentaris intolerables a vegades són l'inici de moltes conductes que esdevenen violentes. No a la violència masclista. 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 Ens volem vives. Ens volem vives.